Estem davant de la cooperativa de segon grau Ceolpe. És una cooperativa formada per 14 cooperatives, de les quals hi arriben olives aproximadament de més de 60 pobles. Comencem des de la costa, la platja, i arribem a l'interior, fins a la muntanya. Nosaltres aquest oli de varietat arbequina que fem, que es diu Siurana, és un oli molt equilibrat i suau, que pràcticament es pot fer servir per tots els menjars i que intentem arribar al mercat i arribar a la família perquè el tastin. Estem intentant arribar per la qualitat que estem obtenint aquests últims anys. Si mai voleu vindre a visitar el Trull, estem oberts les portes i s'estendrà com si fos a casa vostra, ja que és una empresa familiar des del primer dia.